Sense una acció valenta, constant i desacomplexada de defensa del català i de denúncia explícita de totes les agressions. El Correllengua d'enguany s'ha dedicat al poeta i periodista Josep Carner, coincidint amb el 50è aniversari de la seva mort. Aquesta 24a edició, però, ha estat marcada per la pandèmia del coronavirus, que va obligar a ajornar l'inici dels actes principals, que en lloc del 27 de juny s'han començat aquest dissabte 2 de juliol i s'allargaran fins al 3 d'octubre d'aquest any. I el primer d'aquests actes s'ha celebrat a Vandellòs aquest passat dissabte. En concret, els veïns i veïnes del poble van poder gaudir de la composició poètico-musical de Jaume Calatayud i Vicente Monera, titulada Val més cantar que teme i teme més que oblidar. Podem dir que estem d'enhorabona perquè és el primer acte del Correllengua que es fa en tots els països catalans, una cosa doncs, que ens omple d'orgull. I enguany la temàtica va dedicada a l'any Carner, Josep Carner. Josep Carner era un poeta, dramaturg i també traductor i periodista, una de les principals figures del noucentisme català, i contem doncs, per celebrar aquest Correllengua amb els mateixos artistes que hem vingut altres anys, el qual ja podem dir que són un clàssic i molt benvinguts a casa nostra, que són el Jaume Calatayud i el Vicente Monera, doncs, que faran aquest recital poètico-musical repassant la vida i l'obra d'en Josep Carner. A banda de rememorar la vida i l'obra de Carner, la coordinadora d'associacions per la llengua catalana vol aprofitar el Correllengua per reivindicar el català des d'una perspectiva social per fer-ne evident el potencial cohesionador. Els nostres amics de la CAL estan fent una feina magnífica. El que es pretén, de bon inici, era la divulgació de la llengua catalana, no? I passada pel filtre de la literatura, és una mica, jo crec que és una mica de polir també l'idioma i donar a conèixer, sobretot, la riquesa de la nostra literatura, que és bastant més de la que molta gent es pensa. El Correllengua de Vandellòs està organitzat pel Centre d'Estudis de la Vall. La propera activitat organitzada per aquesta entitat aquest estiu serà el Cinema a la Fresca. Que es repin es mostra quin és aquest do